El projecte del Centre de Referència de Meteorologia de Catalunya que es volia portar a terme al cim del Turó de l'Home està, de moment, desestimat. Des de la Coordinadora per a la Salvaguarda del Montseny demanen que es porti a terme l'alternativa zero. Seria el que s'estava fent fins ara, recuperar les condicions naturals, per tant, traient runa, traient tota la part humana, tota la part d'edificacions, el camí que hi havia que anava cap allà ja és un camí que no té ús i el que faltava fer per entendre'ns és demolir el petit edifici que hi ha i que allò fes, pues, fos un cim com havia sigut, pues, no sé, fa 150 anys enrere. És una zona d'especial protecció perquè són uns ecosistemes culminals. La seva fauna i flora és molt fràgil. La fase d'obres té impacte ambiental i la hiperfreqüentació que generes també. El projecte a dia d'avui ja havia canviat 3 vegades de nom. Sospiten que tot plegat era una estratègia per part de la Generalitat per modificar la normativa urbanística al municipi de Fogars.